Hola a tots, jo sóc la Jan. I jo sóc la Maria. I estàs escoltant No sóc un serial killer. Hola, què tal, Jan? Com estem? Ai, molt contenta. Feliç dimecres. Estic molt feliç perquè, primer, ja he vist Hocus Pocus, Yes? que torno a dir, no faig spoilers fins que la Maria la vegi, però més important, hi he posat els jerseys a l'armari principal. No! Sí. Christmas. All I want for Christmas is jersey. De fet, el meu jersei preferit és un jersei que tinc del Grinch. Oh. Però a mi una cosa que m'estranya molt, perquè tu ets witchy. Jo crec que hi ha un percentatge de la població que quan arriba l'estiu, la primavera i tal, ens donem compte que tenim la vitamina D pels terres. No t'ha passat mai, no? Clar, perquè tu no toques el sol, tu ets un vampir. I per què prenc suplements de vitamina D? Jo m'avanço el trauma. Li dic, trauma. No, not today, vitamin. Per cert, i de fish oil, omega 3, tots, ja. Sí, jo hauria de començar a prendre vitamina D. I la C. Sí. O prendre el sol. Bueno, ahir vaig prendre el sol un rato, vaig estar pintant al jardí. Prendre el sol és dolent, que fa càncer, vitamina. Directament. Vaig posar protector solar, ja, no sóc tan dolenta. Bueno, vale. Avui en dia la frase aquesta de prendre el sol ja s'agafa amb pinces perquè no és el mateix el sol d'ara que fa 20 anys. Estem en fresqueta però m'estic socarrant. No em fa mal. Jo per cert no me l'he reposat ara, estic tentando la suerte de la vida, Potser, saps allò de combustió espontània, de repent aquí al podcast, pum! Cuidado, Mira, l'aigua preparada. Spooky season. Protegeix els aguacates. Bueno, des d'aquí t'he de dir que em sortiria una foto superxula de tu en llames. Seria molt bona la foto. Qui tinc avui jo? Tens Pol Nadal i quin cas tens? No, a veure, jo ja el sé, és un cas molt popular que, a veure, està per tot arreu i jo ja havia entrat al rabbit hole, ja sé de què va tot, però sempre hi ha lloc per a sorpreses. Bueno, jo no sé si trobaré moltes sorpreses, però t'he de dir que jo també he entrat molt fort en un rabbit hole. Molt fort. Jeffrey Dahmer. He de recomanar molt fortament la sèrie, tot i que no l'he acabat. Tinc la sensació que els últims capítols no m'agradaran gens, però fins ara m'està agradant bastant. I jo pensava que no seria gaire respectuós amb la història, sí. Però conforme anava aprenent sobre ell i sobre el cas, m'he donat compte de que realment sí que és bastant respectuós, s'endú alguna llicència, hi ha alguna llicència. Clar, bueno. Però és una llicència que té més a veure amb que es vegi clar el que feia, que sí. no pas amb que no sigui, és que em surt en anglès, accurate. 100% tal qual. Clar, exacte. A veure, Jeffrey Dahmer, assassí en sèrie que en el transcurs de 13 anys va matar 17 persones. Sí. Des del 1978 fins al 1991. Del 78, quasi passat l'època de màxim serial killer glam. És que és l'època, com ho hem dit abans. Serial killer season. Sí. Hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció d'aquest cas, que és les múltiples vegades que quasi el pillen i no el pillen. Hòstia, sí. O sigui, aquest cas està plegat de red flags que la gent va ignorar o que per punyetera casualitat no es va trobar o no es va veure. Però pana, d'un pèl en molts casos, però d'un pèl. Molt. I fan una ràbia de més que jo almenys anava escoltant i se m'estava bullint la sang del pal. No. Oh! I la gent que estava allí pel voltant també no. És un assassí que és com si fos tots els clitxers dels assassins en sèrie, però en realitat no, perquè quan tu el veus no diries mai que és un assassí en sèrie si el veus en una entrevista. Al contrari, és una persona que desperta un munt de... És que anava a dir empatia, però no és empatia. Sí. Com que el veus que és honest. Sí, és molt racional, tremendament racional. I el que parlàvem amb tu, la diferència que han vist, perquè t'han entregat entrevistes d'ell, que no notes a les entrevistes narcisisme. Exacte. En cap moment. I és una cosa que jo no ho he vist mai. Bueno, hi ha de tot. Però dels grans serial killers, que no hi ha narcisisme, dius, hosti, què? Llavors hi ha un altre motiu per matar. Què està passant? Jo crec que part del problema és que una de les causes de que ell sigui com és que té l'ego pel terra. Té una autoestima horrorosa, pobret. Bueno, pobret no. Bueno, sí. Sí, pobret. Quan ara explicaràs el per què. De petit fa molta llàstima. Anem a entrar a començar. Vale. M'encanta. És el famós caníbal de Milwaukee. Però també podríem dir perfectament que és el violador de Milwaukee, el creador de zombis de Milwaukee, Hosti, sí.
el necrofílic de Milwaukee, Hòstia. el mumificador de Milwaukee. Ah, Té totes les medalles que li puguis posar. De Girl Scout les ha complet totes, mare meva. Ja. Que quedi clar que és un cas fascinant des de la perspectiva de la seva personalitat i del modus operandi, etc. I és un exemple claríssim de la dicotomia nurture versus nature, és a dir, Nace, no se hace. Exacte, un serial killer neix o es fa. És un exemple molt clar de la pregunta si realment neixen o es fan. Sí. I en aquest podcast diré moltes vegades que és fascinant, però vull deixar clar que no és fascinant els assassinats. És fascinant que arribés a aquest punt i com més aquesta persona, i sobretot quan la van pillar. El que fa per començar és néixer el 21 de maig de 1960. Bon dia. Bon dia. És l'últim dia, he de fer l'apunt per qui creguin aquestes coses, és l'últim dia que tens per ser Géminis. És a dir... Uau! No, però aquest home és molt Géminis. Ho dic des de la perspectiva d'una Géminis que sóc jo, però és com doble personalitat, totalment. És una persona en públic, és una persona amb la família, amb la seva àvia, i és una persona completament diferent amb les víctimes. Els seus pares es deien Joyce i Lionel. Sí. Vale? Ui, sí. El seu pare era químic, i això feia que es traslladés constantment. És a dir, que no estava quasi mai a casa. Niño abandonado, totalment. De pare absent totalment. De manera que, com no estava a casa, havia de passar temps amb sa mare, i sa mare no estava gaire fina. Ai. Sa mare passava molt de temps al llit, tenia un problema mental bastant greu. Sí. Els dos, tant el pare com la mare, patien una depressió bastant forta. Sí. Podríem dir que la mare estava encara arrastrant depressió postpart de tenir-lo a ell, perquè no havia volgut tenir fills tan jove, i estava sempre prenent molta medicació. Fins al punt que el Jeffrey va haver de trucar a la policia diverses vegades perquè pensava que la seva mare estava morta. Sí. Però no, s'havia xutat qualsevol cosa per no haver de pensar ni fer-se càrrec del nen, i amb 6 o 7 anys, doncs, de nou, aquestes coses li passen a molta gent i no acaben matant a ningú. Sí. Que a més era medicació no per la depressió, que en aquell moment tampoc se tenia molt clar, era medicació de pal, no vull, el que has dit tu, no vull sentir res. Exacte. Ai, és molt dur en depressió, però és que si no ho tractes, el que m'has comentat, és la teva responsabilitat, i tenen un fill, a més, però en aquella època, clar, no se sabia molt. Clar, estem parlant de finals dels 60, encara m'estic imaginant una mica per allà el model de... Postguerra. No, el model de ama de casa de Mad Men. Oh, sí, una mica. Total, sí. Exacte. Primer trauma, que no sé si aquest el saps. Primer, jo me'ls sé tots. Supertrauma. Quan tenia menys de 3 anys, el van haver d'operar d'una doble hèrnia. Sí. Però és que ningú li va explicar què estava passant. És a dir, van venir, se'l van emportar a l'hospital, el van sedar, el van operar, el van despertar i ja l'havien operat. I el nen ningú li ha explicat què ha passat aquí. Tu t'emportes un nen a l'hospital i l'has d'operar com a mínim, li expliques en paraules que ell ho entengui. Doncs no, com si l'haguessin abducido los alienígenas. O sigui, puf, trama. Totalment. Sí, sí. El pare dirà més endavant en entrevistes que després d'aquell dia, cosa que jo no m'acabo de creure, el Jeffrey ja no va ser el mateix. Sí. A veure... El que tenen aquesta gent, tenen una falta de responsabilitat, s'eximeixen de qualsevol culpa, i si poden trobar una causa que ho expliqui, pel no soy un mal padre, és l'operació. Jo ho entenc, perquè, ostres, ha de ser molt difícil i molt dur, però tampoc tu has decidit matar ningú, ha sigut el teu fill, que eres una persona adulta, i és completament... Però clar, tenen aquesta necessitat de buscar altres causes constantment. Sí. Jo puc entendre, però no ho defenso ni ho respecto. Imagina la situació, ¿vale? Dinar de família. Jeffrey, el seu germà petit, els seus pares. ¿Vale? Que aquesta és una altra de les coses que ell també dirà moltes vegades, que és que tenia molta enveja del seu germà petit perquè li prestava molta més atenció que a ell. Llavors, 4 anyets tenia el Jeffrey. 4 anyets. Postoperatori. Estan menjant tranquil·lament el pollastre del diumenge i un Jeffrey petit, molt tímid, de 4 anyets, es gira i li diu a son pare: «Papi, què passaria si posem els ossos del pollastre en lleixiu?»
Bona pregunta. Bona pregunta. Cleaning Queen. Quedarien nets. No facis servir un plat de fusta que et passarà com el meu plat que s'ha quedat desgraciat. A veure, Què el li va pare era científic i ho va Ah. interpretar com a pura curiositat, Home, sí. òbviament. Sí, pa'lante. Tenia un nen molt tímid, un nen que ho havia passat malament i va dir, pues mira, vamos a ver si això, jo què sé, pues li tira la ciència al nen. Clar. Error. Bueno, no, li va tirar la ciència. Tenia raó. Sí, va acabar fent experiments molt estranys. El pare i ell van acabar fent servir com a manera de connectar com a pare i fill al trobar diferents animals al llarg de la carretera o al bosc que estiguessin atropellats, que estiguessin morts, treure la carn i la pell dels ossos i col·leccionar els ossos dels animals. Això feia en Jeffrey dels 4 als 17-18 anys. Que me sembla raro, sí. Que hi ha famílies que també van a caçar i que són de poble, també és normal. A veure, la cosa seria a veure com li expliques al nen després del pal. Mira, estem fent això per això. Toquetejant els budells d'un mapatge atropellat, a mi, la veritat, jo no deixaria el meu fill fer una cosa així, sincerament. Però bueno, Que es netegi les mans cada abans de uno con lo menjar. suyo. Sí, sí, bueno, això està clar. Jo és que soc de poble, jo estava de petita, algun cop tenia ratolins per casa que es quedaven a les trampes i jo pues treia el ratolí de la trampa i l'ensenyava a mare, mira el ratolí, mama, i del rotllo, però perquè no era conscient que era un animal del pal. Vale, Ja. algo, però no havia una consciència, no he sortit serial killer, però era No. algo com a... Però jo crec que aquesta no consciència se li va anar conservant fins que va ser més gran. Jo crec. Sí. El tio era un déu en dissecciona animals, va començar a fer taxidèrmia, una mena de taxidèrmia, va arribar un moment fins i tot que quan trobava gossos, a part de que devia de maltractar-los també i devia de ser molt cruel amb ells, quan trobava gossos els hi tallava el cap i els deixava empalats, el cap empalat a meitat del bosc per espantar la gent. Hòstia, sí. Hola. I així, això ja dius, ui, espera, no, ja no. Hi ha un episodi molt bèstia que a la sèrie li han tret una mica de pes, però hi ha un episodi molt bèstia que veuràs perfectament la falta d'autoestima que tenia el noi. Quan era petit van estar portant coses a l'escola com per ensenyar-les i Sí. ell havia anat al riu i havia trobat uns capgrossos. Ah, bueno, bien. Guai. Jo portava saltamontes. Bueno, està bé. Els va posar dintre d'un pot i li va regalar a la seva profe. Bien, bonito. Quin detalle. La profe, que anava a fer un renacuajo, la profe. Res. En comptes de quedar-se'l o de tornar-lo al riu, li va donar a un altre nen que el volia. Bueno, una mica, rude, disrespectful, però si li semblava bé a Jeffrey. El Jeffrey es va enfadar tant, Home, clar, estem parlant d'un nen de 7 anys, però una muestra de mi agradecimiento de mi amor hacia la profe. Tio, no, però jo m'estic enfadant per el Jeffrey, perdona. Sí, és una mica indignant. Ben fet. És una mica indignant. Però és que el nen de 7 o 8 anys el que va fer Sí. va ser anar a casa, agafar un pot de gasolina, seguir el nen a casa seva, ficar-se dintre de la casa del nen, que s'havia quedat al seu renacuajo, omplir el pot de benzina i calar-li foc. A veure, lo que dèiem, que sentis enfado respetable. Com actuïs amb aquest enfado? Allí és quan ja dius mal o bien. En aquest cas, mal, Jeffrey, mal. Veiem que li va doldre que ell mostrava una mostra d'amor cap a algú i aquella persona li deia nope, toma, adiós, li feia un cobra. Això serà una constant. El fet de que ell l'abandonin o el rebutgin o li diguin que no, amb mostres d'afecte, farà que ell no tingui ningun tipus d'eina en el futur per relacionar-se amb els altres. I a més farà que interpreti com una cosa molt negativa i sobretot serà un trigger que li diguin marxo, me'n vaig. Ho interpretarà sempre com que li estan fent un lleig. I saps que en aquest punt, jo quan parlava d'això ell, a mi és una cosa que em va tocar molt, perquè deia, aquesta sensació vaig arribar a empatitzar moltíssim, perquè l'he viscut jo de petita i és una cosa molt dura. I si no tens les eines, si et surten cap a la banda del Jeffrey, jo vaig tenir la sort que no vaig sortir per esta banda, però, hostis, que és molt dur quedar-s'ho a dins. Els seus pares es barallaven constantment. Sí. La vida, quan estaven els dos a casa, no hi havia tampoc
cap mena de vida feliç. Ells diran després en entrevistes que li donaven molt d'afecte, li donaven molt d'amor dintre del que podien i tal, però jo crec que va ser una infància bastant dura. Sí. I una cosa és el que ells entenen per afecte, que dius, vale, anem a que una tercera persona ho analitzi. Jo com a pares puc dir, sí, ho han fet el millor que van poder. Quin han estat el baremo? En comparació de què, saps? En aquest cas, clar. Hasta 1. En aquest cas és brutal. Què passa? Ell es divertia i tenia tot el seu món de fantasia, va començar a viure en el seu món de fantasia relacionat amb això, amb destripar els animals, treure'ls els ossos, despellejar-los i fer coses amb el cadàver dels ossos. Amb el cadàver dels animals. Segur que es feia amics d'imaginaris, però rotllo amb peluches, però en cadàver. Jo me feia... Segur, no m'estranyaria gens. Jo no sóc igual que el Jeffrey, però jo me feia com amigos de... No invisibles, però em feia com mi espírit animal, i tenia companyia i estaven amb mi. Pues tots ho hem fet. Pues ell ho feia amb animals de veritat que estaven morts. I amb les seves calaveres, sí. Molt guai, molt divertit tot. Va ser un nen molt pallasso. De fet, hi ha un llibre que també es va transformar en còmic d'un company de classe seu que el va escriure, que es deia Mi amigo Dahmer. Va arribar al punt en què, clar, estem en la preadolescència i adolescència, en el moment en el què les hormones comencen a moure's i tu comences a sentir desig sexual, comences a veure quines coses t'agraden i quines no. Llavors, ell passava tant de temps amb aquests objectes, perquè no veien mai allò com animals, sinó com a objectes. Clar. La cosa anirà escalant. Passava tant de temps que se li van com vincular en el cap a aquelles pràctiques que feia amb els animals amb el seu despertar sexual. Sí. Es va donar compte molt jove que ell era gay, amb la qual sumem la frustració d'estar en un estat conservador, en una família conservadora i, a més, la frustració de ser gay i no conèixer ningú que sigui igual que tu ni sentir-te representat en ningú lloc. Clar, no havia Grindr. No hi havia TikTok, no hi havia comunitats Queer as folk no existia. Exacte. Què va passar llavors? Que va començar a notar que hi havia obsessions, això ho explica ell i ho explica també psiquiatres, que després ja en parlarem. Sí. Hi havia obsessions, compulsions que no podia evitar. Per exemple, es va obsessionar amb un jogger que passava cada dia per davant de casa seva. Sí. I el veia cada dia. Es va començar a obsessionar amb aquell jogger i sabia que volia fer-li mal, però no sabia com, ni quan, ni per què. Un dia es va decidir, va agafar un bat de béisbol, es va amagar darrere d'un arbust, però aquell dia el jogger no va anar a córrer. Mira. Sumem frustració rere frustració, també. Sí, menys mal, però clar. L'exercici no sempre és bueno, veus? No feu exercici. Un dia va arribar a casa i la seva família havia marxat. Van decidir separar-se els seus pares i sa mare... Bueno, no sé, menys mal, no sé. Sa mare va agafar el seu germà i va marxar, el va deixar allà i el seu pare va agafar i se'n va anar amb la nòvia. I els dos el van deixar sol a casa. Hòstia, no tingueu fills. Això va ser més o menys pels vols del tema del jogger. Frustració rere frustració. I que l'havien abandonat. Exacte, clar. Gran abandonament. O sigui, l'han deixat sol a casa amb 17 anys. I el jogger ha marxat corrent d'ell també. Era perquè corria fora d'ell. Que això és una cosa que ja veureu, que en la sèrie ho han posat d'una altra manera, però ja ho veureu. Bueno, la sèrie ha de posar purpurina. Nosaltres contem el texto. Bueno, no sé si purpurina, bueno... Bueno, és el velo Hollywood, vull dir, que visualment ha d'haver coses que aportin, que si no té res a veure, potser no fa falta posar-ho. Quan els seus pares van desaparèixer, en tornar a casa del col·le, ell va fer dues coses que seran claus. Primer, va començar va seguir anant a l'escola igual i va fer creure a la gent que els seus pares encara estaven a casa, amb la qual va viure sol durant una temporada. Es va donar l'alcohol. Sí. Però a saco. Bevia molt. No sabem com va arribar a graduar-se. Es va graduar. Hi ha una foto molt famosa en la que ell es va colar sense que ningú se n'adonés a lo que seria la classe d'honor de l'escola. Les persones que millor no t'havien tret es feien una foto final de curs i eren com la classe d'honor. I ell s'hi va colar sense ser de la classe d'honor. Que fantasia. Sí, perquè volia formar part de tot. Sí, bevent cada dia més i no sabia
ni on estaven els seus pares ni què havia de fer amb la seva vida. Pip, pip, seguretat social, bueno, també. Hola, Treballadora social de Michigan. Però, mira, potser va construir uns pares amb palitos i gossos de bichitos. Sí, és molt teatral, ell, ja veuràs. Cap de mapatge, sa mare. És molt teatral, molt teatral. Sí, sí. Juny del 1978. Recorda que t'he dit del 1978 al 1991. Comencem, primera víctima. 3 setmanes després de la seva graduació, ell diu que havia estat pensant molt intensament en recollir un autoestopista. I per casualitats de la vida, quan ell tenia 18 anys, que tenia el carnet de conduir i tot, es va trobar amb el pobre Stephen Hicks, 18 anys. Sí. Un autoestopista blanc que volia anar a un concert i que li va venir de perles, el va recollir, li va dir, bueno, anem a prendre alguna cosa a casa i després et porto al concert. Normal, fantàstic, planazo. Sí, sí, planazo, estic sola a casa, pots venir, fem unes peses, tal. Nice. En el moment en el que l'Steve li va dir, bueno, hauria d'anar marxant perquè si no, no arribaré al concert, en Jeffrey es va aixecar, va agafar una pesa i li va deixar caure el cap. Va poder complir una de les seves pulsions més grans, que era tenir sexe amb un cadàver. Necrofília. Ja entrem al territori dark. Entrem en territori molt dark. Per què? Perquè no podien rebutjar-lo. Tenia la filia de poder fer això perquè eren els únics que no podrien rebutjar-lo i no podrien marxar. Què va fer amb el cos? El va desmembrar, igual que ho feia amb els animals. Clar, i tal. Dia a dia. Va ficar els ossos al microones per secar-los. No tenia el meu dessecador d'aliments, que si no l'hagués anat bé. Va dissoldre la carn en àcid, va tirar les restes pel vàter i va triturar tant com va poder els ossos i els va tirar pel bosc darrere casa seva. Deia que en aquell moment li donava la sensació de que volia que aquella persona estigués amb ell tota l'estona. Viva t'hagués durat més, Però bueno, en fin. Tu cadàver... Sí, però Viva es mouria i Viva podria marxar. També. Quan el seu pare va tornar a casa per parlar amb la seva mare i es va donar compte que la mare també havia marxat, el pare li va dir, ara què fem? Perquè, clar, tu ja t'has graduat, però hauràs d'entrar en alguna universitat o alguna cosa. No va arribar a fer el semestre a la universitat perquè el van fer fora per veure. Ja faltava, ja era hora. I el pare ja fart va dir, escolta, no et pago ni un duro més de la universitat, t'han fet fora, no pots entrar enlloc més, te n'aniràs a la milícia. I va començar la vida militar. El van destinar a Alemanya. Diuen els companys que anava sempre amb una motxileta amb diferents pots d'alcohol i s'anava fent còctels. Després, en haver començat els judicis i tal, va sortir un excompany de la milícia d'Alemanya que deia que ell l'havia drogat diverses vegades per violar-lo. El 1981 va marxar, el van fer fora per alcohòlic. Violacions, no, però l'alcoholisme van dir, tapar, és el meu límit. Què fa? Pues en comptes d'anar-se'n a casa dels seus pares o de contactar amb ningú, se'n van a viure a Miami ell sol. Mira, pa'lante. Però estava terriblement avorrit. El psiquiatre de la seva mare explica que li havia explicat al seu fill, es dedicava a anar a cavar un sot i a violar els cadàvers. Búsqueda del tesoro. És com el pal, els vampiros que van a robar sang de l'hospital, que és la versió serial killer necròfilo. La meva opinió és, ell en entrevistes simplement ha dit que ho va intentar una vegada i que no li va sortir bé perquè la terra estava molt dura i no va poder desenterrar-lo. Me'l crec. Doncs mira, ja està. Me'l crec a ell, No se sap gaire de la seva vida a Miami. Se sap que estava molt obsessionat amb tornar a casa a son pare. Però son pare en aquell moment estava casat amb una altra dona i l'altra dona no va tindre mai bona relació amb els dos fills. Ni amb el Jeffrey ni amb el David. Llavors, què passa? El pare va veure que el seu fill era un alcohòlic, que no sabia què fer-ne, però no volia que estigués molt lluny de la família, i no se li va acudir res més que portar-lo a viure amb la seva mare, que tenia 87 anys. Pel que sembla, no es va enterar absolutament de res. No tenia gaires prejudicis, perquè, de fet, el va pillar amb un maniquí masculí. Jeffrey va robar un maniquí quan començava a seguir amb aquelles tendències, aquelles fantasies que tenia, aquelles obsessions, va robar un maniquí i l'àvia el va tirar a la bessura perquè li va semblar que allò no podia estar dormint amb el seu net i que mai no
seria un home d'anar a església ni de casar-se ni res i que no refaria la vida si seguia fent aquestes coses. Òbviament estem parlant d'una senyora de 87 anys dels anys 80. Ella sabia que era gay, però... Sí, ho sabia. Ah, vale. Ho sabia. No estava... Deia que se l'estimaria igual. Sí. Però, clar, el plan masturbació i tal era la seva línia, també, que deia, mira, jo soy una senyora de Dios. I... El van detenir, primera detenció d'en Jeffrey, masturbant-se en públic davant d'uns nens. Mal. Ell seguia amb les seves fantasies i durant tot el temps que va tenir el maniquí encara es controlava, entre cometes, però ja estava fitxat un noi que el va drogar, el va violar i llavors va poder escapar-se de casa de l'àvia. Per aquest càrrec ja estava fitxat com a sex offender. Clar, sí, sí. A mi em sembla brutal com fa totes les coses que fa a casa de l'àvia i l'àvia no s'entera de res. Hombre, 86 anys estava amb la tele, amb la teletienda. No. En Jeffrey vivia amb la seva àvia. Quan vivia amb la seva àvia es va acostumar a anar de clubs gay, clubs d'alterne. Yes. Arena... De juerga. Arena. Sí. Llavors hi havia una cosa que es deien en aquella època els bath, que eren això, com saunes i tal, on la gent gay anava a entendre's. Bueno, ara també se'n va, sí, aquí a la Rambla n'hi ha una. Llogaven habitacions i tal. Què va passar? Que ell estava acostumat a anar-hi, a portar-se ligues que tenien als bars i tal, i els drogava i els deixava inconscients en les habitacions. Mal, Jeffrey, mal. Mal. De manera que van acabar fent-lo fora de tots els baths, de tot. Menys mal que va fer alguna cosa. Hombre, persona no grata. Quan es va acostumar a fer això i se li va acabar el xollo de que se'ls podien portar i drogar-los, va començar a portar-se'ls a hotels. Vale, van ser a sauna i a l'hotel. Level Up. En un d'aquests hotels, a l'Hotel Ambassador. Oh. A l'hotel, és que és maco. Sona carillo. Sí. Va anar amb el tal Stephen Tuomi. L'Stephen Tuomi estem parlant de 9 anys després de la primera víctima. Clar, tenia maniquí. Sí. L'Stephen Tuomi, per lo que fos, li va seguir el joc i va anar amb ell a l'hotel. Bueno, era atractiu, de jove, eh? Sí. Ah, anava a dir... No és en broma, era una persona atractiva. Era un home atractiu, sí, era un home molt atractiu. Què va passar? Que quan es va despertar al matí, es va trobar que l'Stephen Tuomi tenia tot el torso entrat cap a dintre les costilles trencades. I li sortia sang de la boca. Ergo, no recordava com, però l'havia matat. Devia anar borratxíssim ja. Borratxíssim. Si no? Bueno, no se sap el que dius. Hi ha dues teories. O bé, l'Stephen li va dir alguna cosa que el va traumatitzar molt i li va fer un trigger total i el va matar. Sí. Violentament, molt violentament. O bé, simplement anava borratxo i el va matar borratxo perquè borratxo no es conté gaire. M'imagino que tienes... perdona, vaig un moment al lavabo, marxo, i ell no, abandono. Però pot ser això, no? Que volgués marxar. Que volgués marxar perquè el dia següent tenia que anar a treballar o el que fos. Sí. O que es volien a casa seva com a dormir. Exacte. Ja està. Exacte. Ja te llamo i ell no. No se li va acudir res més que anar-se'n a una botiga d'allà al costat i comprar una maleta molt gran. Bueno, escolta, bien, viaje, no red flag. Jo com a caixera no porto el botó. No, clar. Va fotre el pobre Stephen a dintre de la maleta i se'l va endur tranquil·lament a casa la iaia. La iaia, deixa de portar-me coses rares i a casa. El cas és que aquesta és la segona víctima que va ser com... segurament anava borratxo, tenia molt clar el que volia fer amb aquella víctima, però no tenia molt clar què volia fer amb el cadàver. Clar. Perquè ell ho diu moltes vegades, ell, lo de matar, no ho disfrutava. Quan va matar l'Stephen Tuomi no sabia què fer amb el cadàver. Se'l va endur al sòtano de la iaia, el va desmembrar, va treure tota la carn i va tornar a fer el mateix que havia fet amb l'altre mort i sí. va momificar el crani i el va ficar dintre d'una capsa. Has vist com el va momificar, de més? No. Jo sí que ho sé. Explica'm. Va anar a la cuina de la iaia, va agafar una galleda d'aquestes de fer caldo grans i va bullir el cap. Va fer sopeta de cabeza. Sí. I després, bueno, més coses de momificar. Malsons. Però més que momificar es va quedar amb el crani amb aquest cap. Bueno, i malsons. No volia que marxés, volia per ell. I després va fer art amb el crani, és fascinant. Tenia un llibre i tot. Però és que passava tantes hores amb aquella capsa que la iaia va trucar al fill, al pare, al Jeffrey, i li va dir, escolta, tinc un problema perquè el Jeffrey està fent coses estranyes i hi ha una capsa amb la que passa molt de temps.
I el pare va dir, bueno, serà porno gay. Clar, hombre, una caja del secreto. Ni corto ni perezoso se'n va anar a casa l'àvia i li va cridar l'atenció, li va dir, home, aviam, la iaia diu que tens una capsa, que passes molt de temps amb la capsa. Disimula una mica. Comporta't, hombre. Disimula una mica, home. Que he sido joven. Hombre, que la teva iaia, ok, però portar-li porno gay a casa ja és una mica too much. Però no va mirar mai què hi havia dintre de la capsa. Ei, mira, amb aquest punt li dono una medalleta al pare per a respetar la seva privacitat. Que mal timing, sí, però, ei, important respectar la privacitat dels vostres fills, prou de madres piloto que no tenen boundaries. La iaia es va obsessionar amb la capsa. Ay. Hombre, claro, esta señora que debía estar mirando la teletienda, ¿qué caja quieres elegir? Elija señora y ella, este es mi momento de la ruleta. Ay, de la caja misteriosa es de ella. Ay, sí, el precio justo. Però és que el que va fer el Jeffrey va ser guardar el cap en un altre lloc i la iaia va anar un dia a l'habitació, va obrir la capsa i va trobar porno hetero. No! Encara m'ofèn més, això. Perdona. Porno hetero. Iu. Hombre, clar, sent la iaia i diu, perdona, jo volia veure maromos aquí i me veig dones i dic, torno a amagar la capsa, no li puc robar cap revista. Oh, cuidado la iaia. Pobreta. Perdó, és que li he de posar purpurina a la història perquè és molt dura. He de fer servir l'humor negre per a sortir. Mira, feu. Perdó. Polvo de calavera. Ho sento, és el coping mechanism. El meu humor anirà pitjor, ho sento molt. En aquesta època estem parlant de que el Jeffrey va passar un any a presó. Els seus fetitxes, les seves calaveres i les seves històries es van quedar a casa la iaia. Sense que la iaia s'adonés absolutament de res. Hola? Molt bé, respecta privacitat. Bien, iaia. Perquè quan torna de la presó la cosa va a molt pitjor. Sí. El seu pare li demana, sisplau, que ja no visqui més amb la iaia perquè té un problema d'alcoholisme i no el vol arreglar. I se'n va viure sol. Òbviament aquí la llibertat ja és total i comença a fer coses molt, molt estranyes. Vull acabar aquesta primera part amb l'opinió del doctor Eric Hickey. El veureu per internet, té un vídeo molt maco, molt interessant sobre això, molt ben muntat. Ell explica que és molt comú en nens que tenen traumes importants el tema aquest de disseccionar i de matar animals i de prendre foc a les coses. Sí. És molt comú. Que això no hauria de ser automàticament mi hijo és un serial killer. Però que el primer red flag és el fet que ell sigui el primer pallasso de la classe sumat a això, perquè té un punt de voler cridar l'atenció sobre ell mateix sense cridar l'atenció sobre el que ell vol cridar l'atenció. Oh, que és allò que fa constantment de quiero que me pillen però no quiero que me pillen. Sí, i que hi ha una necessitat afectiva de fondo també. Clar. No és el mateix, però mirem com se relaciona el tema de tenir una necessitat no coberta amb agressivitat. Exacte. L'emoció en si no és dolenta, està enfadat perquè necessites algo o està trist i tal. El problema és com actues sobre aquesta emoció. Com la gestiones. Ell no tenia eines per gestionar-la. El doctor diu que ell és un sociòpata, no un psicòpata, perquè sap molt bé el que està fent, però fa servir una imatge que a mi m'ha agradat molt i crec que em pot fer entendre, entre cometes, o almenys pensar diferent als assassins en sèrie, que és que el doctor diu que hi ha un forat negre en el que tots som capaços de fer mal a un altre sense sentir-nos malament. Altra cosa és que nosaltres ens donem permís per existir en aquell forat negre o no existir en aquell forat negre perquè sabem que no està bé. Ell va començar a existir en aquell forat negre molt petit i va anar fent aquell forat negre la seva zona de confort. I va anar fent aquell forat negre cada cop més gran, cada cop més gran, cada cop més gran. I cada cop amb menys possibilitat d'empatitzar amb ningú. Jo el que comentava, jo les eines per a relacionar-me amb gent i per gestionar les meves emocions les he aconseguit als 28 anys. Amb teràpia i fent cursos de psicologia i aprenent de psicologia. Segur que hi ha per ahí molta gent que no ha matat a ningú però que encara no té aquestes eines. Clar, jo no era matar, però vaig entrar en depressió crítica brutal, que bueno, però molt vaig acabar amb atacs de pànic i tal, però no, perquè no tenia les eines de dir com funciona la gent i necessito aquestes coses, i és trobar les eines. I, evidentment, tinc la sort de trobar-te tu i alguna persona més que dic ai, és la part de zona de confort. Però si no, jo ara pensava, clar, al moment de llegir aquest cas
i quan el vaig estar escoltant, tot el que contava el Jeffrey tal de parlar, jo mirava i dic, és com estic jo ara, llavors? Clar, però tu no t'has muntat la zona de confort en el forat negre del mal. Ell Clar, sí. perquè jo n'he crescut amb això, no és el meu confort. El meu confort era, pues, quin és? Pues estar sense sortir de casa, menjar, per exemple... X diverses coses. Ara TikTok seria, però entrar en rabbit holes de hobbies, zones de confort, perquè és el que estava acostumada de petita. Clar. Ell va estar acostumat de petit amb aquella zona de confort. Mireu el que juguen els crios, mireu el que miren a l'iPad. Sobretot vigileu. Paren control de YouTube. Perquè, a més, en el pròxim capítol de Dahmer hi haurà canibalisme. Anem a tirar una carta per a ventilar l'aire. Vale, han sortit la carta del diable i el boig. Llavors, la meva interpretació, avui estem a dissabte, per la setmana que ve, fins a dimecres, és que si el diablo llama a tu puerta y te dice comete el mal, tu no te faiguis el boig, consequences of your actions, y ve hacia la luz. Yo te anava a dir, hazte el loco y vete corriendo. Hombre, ya, pero imagina't que m'afecta a mi. ¿No has vist la pel·lícula aquella de Deseos peligrosos? No, Cuidado que doble consequences of your actions. Bueno, en fi, ara disfruteu de cheesecakes i de caquis. I de moniatos i de castanyes i aviat? Sí. I no mateu a ningú, a no ser que sigui... No mateu ni animals tampoc, clar. No robeu maniquís. Veganisme. Si teniu una gran necessitat de robar un maniquí, robeu un maniquí, però no aneu a més. A l'Express hi ha un barat. A l'Express. Viva Sant Espanya.